la reunió d'aquí a mitja... Vodafone presenta una cosa revolucionària. El correu arriba en temps real al teu mòbil, com el correu que et pregunta què contestem al client, al qual respons, si ha pagat, digue-li que sí. El de l'informe de reunió, resultats de la competència, l'acudit del mico amb banyador, fotos de la festa de l'empresa, el de s'ha anul·lat la reunió... El teu correu en temps real, el teu mòbil amb la nova BlackBerry exclusiva de Vodafone. Elimina les fotos de la festa. La vida és mòbil, mòbil és Vodafone. ¿Buscas esto? New Honda Jazz. Hola, Joan. Què menges? Kinder Chocolate Maxi, el meu snack preferit. Kinder? Però això no és per nens? Sí, però una bona xocolata amb molta llet també és bona per nosaltres. Té, tasta'l. 100 grams de Kinder Chocolate Maxi contenen els nutrients més importants d'un quart de litre de llet. Genial, el teu Kinder Chocolate Maxi amb molta llet, una bona xocolata. No deies que només era per nens? Qui ho ha dit, això? Kinder Chocolate Maxi, l'esnac ideal per tots. Que si conec unes patates artesanes úniques, pelades amb cura, tallades una mica més grossudes, naturalment, fregides només amb oli d'oliva. Qualsevol patata? No, jo només conec unes patates que ho tinguin tot, i això es nota quan les tastes. Leis mediterràneas artesanas, elaborades 100% amb oli d'oliva. Vivo en un séptimo piso porque un día soñé que me caía de un octavo. Compré a Borja porque soñé que mi perro me mordía. Y tengo este coche porque soñé que me encontraba con una curva imposible. Sé que le doy demasiada importancia a mis sueños, pero es que un día soñé que iba a ser piloto de Fórmula 1. Renault Megane, pegado al camino. Ja li ha baixat. Sort que a qualsevol hora puc comptar amb un metge o trucar per fer consultes. A més, amb Winterthur Salut tinc una segona opinió mèdica. Amb aquesta assegurança de salut, la meva família està cuidada. La nena està més bé, gràcies, doctor. Winterthur, la salut que tu vols. Si esculls un Renault, sempre hi haurà algú en deute amb tu. Perquè la màxima seguretat de sèrie al millor preu no és només per a tu. Aquest mes emporta't un escènic per només 15.300 euros. Saps què explica Gala aquesta setmana? Pat Vega pensa en nens per l'any que ve. Penélope i Matthew, una parella enamorada. I a la portada exclusiva, Heidi Mitchell, dies a Cádiz amb Alejandro Sanz. ¿Te acuerdas? Esta es la fiesta que di después del desfile. Una noche perfecta. Isabel, las ocasiones cambian, pero Ferrero Rocher está siempre en tu casa. Es que la hospitalidad es de oro. Ferrero Rocher es incomparable, inconfundible, y por eso lo tengo siempre. Ferrero Rocher, la expresión del buen gusto. Chevrolet presenta el nou Nuvira Station Wagon. Emporta't un Chevrolet Nuvira sense entrada i 108 quotes de 135 euros al mes. Chevrolet és més. Només tinc la seva sabata. És igual, amb el nom i els cognoms et donem el telèfon del teu veí, fins i tot el de la teva princesa. 11 8 88! T'apassiona la xocolata? De la selecció dels millors cacaus, Link crea la xocolata més pura. Excel·lents. 70, 85 i 99% de cacau.
Lind, mestre xocolater suís des del 1845. Tots naixem iguals. Però hi ha automòbils que ens fan diferents. Saab 9-3 Cabrio. Saab, move your mind.